pedimos más policía, cámaras de Àlex seguridad. Rodríguez serà el candidat popular a l'alcaldia per les pròximes eleccions municipals del mes de maig. Aquest dijous el Partit Popular de Terrassa ha fet la seva presentació oficial després de dur a terme un procés de primàries internes i així donar el tret de sortida a la precampanya electoral. L'acte ha tingut lloc a la Masia Freixa i ha comptat amb la presència del president del Partit Popular de Catalunya, Alejandro Fernández, que ha destacat la joventut i valentia del candidat agarenc. Una persona molt jove pues tenga el apoyo de personas que le han precedido. Eso demuestra que el hecho de ser joven no significa que no se respete, todo lo contrario, el legado de las generaciones anteriores que nos lo han dado absolutamente todo. L'actual portaveu del grup municipal ha volgut destacar les tasques més remarcables del partit a la ciutat en els darrers 4 anys. Somos el único partido que ha defendido el constitucionalismo en Terrassa, que ha defendido que Terrassa sea una ciudad en una Cataluña española. Hemos sido los únicos que hemos defendido las instituciones y los símbolos de España en nuestro ayuntamiento. D'altra banda, el candidat popular ha parlat de Ciutadans i Vox, assegurant que el Partit Popular és l'única alternativa al Partit Socialista.